A partir de dilluns es posa en marxa una campanya especial de control de trànsit, ve impulsada per la Direcció General de Trànsit i a ella se suma la Pobla. L'Ajuntament de la Pobla té un conveni amb la DGT per el qual s'adherim a totes les campanyes que tinguin incidència en la Pobla en el tema de tràfic, de seguretat vial. Se tracta d'una campanya de distracció al volant, que se denomina així, pues, perquè s'intenta conscienciar sobretot a la gent de que no n'hi ha que utilitzar ningú tipus de telefonia mòbil, ni tampoc ningú tipus de GPS, ni qualsevol aparell que ens distraga quan estem al volant, perquè és important la seguretat vial. Des de dilluns fins a diumenge hi haurà un dispositiu especial de control sobre l'ús d'aparells que distreuen al volant, com són els mòbils, GPS o auriculars. El control afecta, a més de cotxes i motos, també a les bicicletes. I se faran controls durant matí, vespre i inclús per la nit. Perquè, clar, els caps de setmana ja més sol haver més tràfic per la nit, tots els caps de setmana s'intensificaran un poc més per la nit i entre setmana s'intensifiquen un poc més per, diguem, sobre les 10 i les 6 de la vespre. Es tracta d'una campanya que, a diferència de les que s'han fet fins ara, també comportarà sancions. Ja s'ha divulgat anteriorment, s'ha divulgat ja en tots els mitjans de comunicació i entonces ara ja és l'infractor en aquestes coses el tema de la sanció. Les multes per conduir fent ús d'aparells electrònics són de 200 euros i la retirada de 3 punts al carnet de conduir.